Molt bones a tots i benvinguts un dia més a Nintenhype, la comunitat catalana de Nintendo. Soc Jordi i en esta ocasió estic ací per intentar suplir el mestre Rodo i portar-vos la dosi mensual de notícies de la gran nena. Este mes ha sigut una autèntica animalada entre anuncis de predirecte, directe i tot, però intentarem resumir-ho tot de la forma més ràpida i amena possible perquè no vos se faci bola. Avant! Comencem amb dues notícies per als Pokéfans. En esta ocasió, Nintendo ens ha presentat Grafaiai, un Pokémon nou de Paldea de tipus verí i normal que utilitza la seva saliva verinosa per a dibuixar patrons en els arbres del seu territori. Personalment em crida molt d'atenció i possiblement acaba formant part del meu equip. A vosaltres què vos sembla? El portireu en l'equip? Seguint en Pokémon, també han publicat un altre tràiler on mostren més Pokémons i informació del joc, insistint sobretot en l'apartat que es pot explorar la regió de Paldea lliurement. I com ja comença a ser costum quan anuncien una nova generació de Pokémon, també han anunciat una nova edició especial de la Nintendo Switch OLED, inspirada en Pokémon Escarlata i Porpra, que estarà disponible a partir del 4 de novembre. Live Alive, el títol de la companyia Square Enix, va superar el 500.000 d'unitats venudes en un període aproximat d'un mes, una xifra que no està gens malament si em pregunteu. Cult of the Lamb, el joc indie del moment, fou el més descarregat del mes d'agost en l'eShop de Nintendo Switch. Tot i que el joc tenia uns quants bugs, pel que ens van comentar alguns companys de la comunitat, no li va impedir posar-se el primer en la llista dels més descarregats, per davant de jocs com Kirby Dreams Buffet, Minecraft, Nintendo Switch Sports o el propi Mario Kart 8 Deluxe. Arribem al moment del predirect, Nintenhypers, i és que uns dies abans del Nintendo Direct, NIS America va anunciar 4 jocs nous que arribaran a Nintendo Switch entre principis i primavera del 2023. Continuant també amb els anuncis del predirecte, Istasia Soft va anunciar més de 10 jocs que arribaran a l'híbrid de Nintendo, alguns durant la tardor d'este any i altres sense data aproximada. D'entre tots, destaquem el Super World GP, que estarà disponible en català. I parlant de jocs que estan disponibles en català, Aragami 2, el joc català i en català de Linceworks, celebra el seu primer aniversari. Entre totes les notícies que ha compartit la companyia al respecte, a nosaltres ens toca de més a prop l'anunci del llançament físic del joc per a Switch. No sabem la data exacta encara, però han dit que arribarà al llarg d'aquest any. I reprenent les notícies del predirecte, en l'Ubisoft Forward es van mostrar nous detalls de la pròxima entrega de Mario & Rabbids, Sparks of Hope. Durant l'esdeveniment es van poder veure la personalització dels personatges, els Sparks, que donen habilitats addicionals, algunes combinacions d'atacs entre altres, i una batalla contra una floruga. Per altra banda, també van anunciar l'arribada de 3 DLCs durant el 2023, que estaran inclosos en el passi de temporada. Personalment no m'agrada gens això de que anuncien DLCs quan encara el joc no s'ha tret, com si anunciaren el joc a fascicles. I ara sí que sí, Nintenhypers, agafeu-vos bé perquè venen corbes. Finalment va sonar la flauta i van tindre un Nintendo Direct ben carregat d'informació, notícies, jocs i molts jocs de gestió també, entre les més destacades estan. Així, per anar començant fort, l'anunci de Fire Emblem Engage, un nou títol de la saga que segueix la fórmula clàssica que ja tots coneixem i que també van implementar en Fire Emblem Three Houses. El joc comptarà amb una edició de col·leccionista que es diu Edició Divina. Dita edició conté una còpia del joc, un llibre d'art, una caixa metàl·lica, un set de targetes exclusius i un pòster. Els aclamats It Takes Two i Tunic arriben a la Nintendo Switch. Dos jocs que, si em pregunteu, crec que li senten de meravella a la Switch, sobretot It Takes Two amb el multijugador. I continuem amb les edicions de col·leccionista Nintenhypers, eixes que tant ens agraden i que serveixen per alimentar a les nostres prestatgeries. En esta ocasió se'ns va anunciar, i crec que puc dir que per a sorpresa de tothom, Octopath Traveler 2, la seqüela de l'aclamat JRPG de Square Enix, anunciat originalment per Nintendo Switch i més avant publicat també per ordinadors. L'edició de col·leccionista conté una còpia del joc, un llibre d'art, mapes del món, il·lustracions, una minibanda sonora amb 24 variacions i melodies úniques per a cada un dels 8 personatges i un bust per a cada un d'ells. Seguim amb novetats del paquet d'expansió del Nintendo Switch Online. I és que en esta ocasió s'han anunciat els jocs que s'incorporaran en un futur en el catàleg. Estos són els Mario Party 1, 2 i 3, el Pokémon Stadium 1 i 2, el Pilotwings 64, el 1080 Snowboarding, l'Excitebike 64 i l'aclamat i mític GoldenEye 64, que comptarà amb un mode multijugador online. I ja tenim data aproximada per a la tercera entrega del DLC de Mario Kart, com alguns ja s'imaginaven, arribarà durant els Nadals d'este mateix any.
Continuem amb una altra de les sorpreses fortes que van tindre amb el directe. I és que en aquesta ocasió els fans de Pikmin poden estar d'enhorabona. Després de tantíssims anys i tantíssims rumors, Pikmin 4 arribarà per fi a Nintendo Switch l'any que ve. Com ja hem comentat abans, una mica en broma, el Nintendo Direct va estar carregat de molts jocs de gestió de granja. Entre tots ells es destaca el The Story of Seasons a Wonderful Lives, el Fire Farm o el Harvestella, del qual ens va mostrar el segon tràiler del joc i també se'ns va dir que ja hi havia una demo disponible per a jugar-lo. Personalment, de tots els jocs del gènere que es van mostrar en el Nintendo Direct, a mi va ser el que més em va cridar l'atenció. I a vosaltres? L'estrena de la pròxima entrega de Bayonetta és imminent i per tal d'anar escalfant motors, ens van mostrar un tràiler de la història de Bayonetta 3. En la primera entrega, Bayonetta lluita contra els àngels per a recuperar els seus records. En la segona, lluita contra els dimonis per a rescatar la seva millor amiga. I és que en aquesta ocasió, Bayonetta haurà de fer front als homuncles, que són unes armes biològiques artificials que amenacen el món. Jo no sé vosaltres, però jo començo a no poder amb tant de hype. Els fans de Kirby també poden estar d'enhorabona. Doncs la companyia nipona va anunciar que Kirby Return to Dream Land Deluxe, el remake del títol original de Wii, arribarà a Switch en nous continguts inèdits el 24 de febrer de l'any que ve. I per a finalitzar el Nintendo Direct, com no podia ser d'una altra manera, es van deixar la millor sorpresa per al final. Un nou tràiler de la seqüela de The Legend of Zelda Breath of the Wild, revelant noves escenes, informació i el que molts ansiosament esperaven, el nom i la data. Sent el nom de The Legend of Zelda Tears of the Kingdom i la data el 12 de maig del pròxim any. I amb això acabaríem la part del Nintendo Direct, però no se n'aneu perquè encara queden més notícies. Ja sabem que a dia d'avui Splatoon és una saga ben consolidada amb una base forta i sòlida de fans, però tot i així el que no s'esperava ningú és que al Japó en tan sols 3 dies la tercera entrega de la saga va aconseguir vendre l'escandalosa xifra de 3,45 milions d'unitats, una xifra que ni l'Splatoon 1 ni l'Splatoon 2 van aconseguir. Amb aquestes xifres crec que podem dir que l'apartat online del joc té el futur més que assegurat. Suikoden 1 i 2 HD Remaster, Gate Run and Dunan Unification Wars, Verge Santa el nom, ja se l'hauríem pogut acurtar una mica més, disculpeu, arribarà a Switch el 2023. De moment no hi ha una data més concreta, però el joc ja disposa de dos tràilers. El primer, que és el típic tràiler de promoció del joc, i el segon, que és un fragment d'una batalla contra Necklord. Per altra banda, en aquesta ocasió portem una notícia trista, i és que de moment continuem sense notícies de l'edició de col·leccionista de Xenoblade Chronicles 3. Però els més optimistes pensen i indiquen i assenyalen que les obriran a partir de la meitat d'octubre. Veurem què fa Nintendo. Continuem amb més notícies tristes, Nintendhypers, i és que en aquesta ocasió Nintendo anuncia la interrupció del servei de publicació d'imatges tant a 3DS com a Wii U. Per tant, a partir del pròxim 25 d'octubre no es podran compartir imatges des de les pròpies consoles de la família 3DS o de la Wii U i tampoc es podran publicar imatges des de dites consoles a xarxes socials com Facebook o Twitter. Per si de cas especifiquem que, tot i la interrupció d'aquest servei, les imatges que s'hagin publicat anteriorment continuaran estant disponibles. Estem de celebració Nintendhypers i és que Nintendo va complir 133 anys el passat 23 de setembre. Com molts de vosaltres ja sabeu, la companyia va començar elaborant cartes Hanafuda, després d'això va passar als joguets i, com tots sabem, ara es dediquen al sector dels videojocs i són els propietaris de les sagues més reconegudes i estimades de la indústria dels videojocs, com poden ser Mario, Zelda, Animal Crossing, Metroid, Kirby, Splatoon... Esperem que en complisquen molts més i que continuen oferint-nos aventures tan divertides i de tanta qualitat com ens tenen ben acostumats. Notícies per als amants dels Amiibos. Després de l'estrena oficial del joc i del primer Splatfest, arriben els Amiibos de Splatoon 3. Concretament, 3 Amiibos, un Octoling, una Inkling i un Salmonid. Jo no sé vosaltres, però a mi el Salmonid em sembla adorable. I ara sí que sí, arribem al final, i igual que hem començat, acabem amb notícies de Pokémon. En aquesta ocasió se'ns ha presentat un altre nou Pokémon, anomenat Wiglet, i és de tipus aigua. Tot i que sembla una forma regional de Diglett, no té res a veure amb el Pokémon de terra de la regió de Kanto. La seva semblança podria ser pura coincidència resultat de la seva adaptació a l'entorn. I en això ens acomiadem avui. Espero que vos hagi agradat i que estigueu preparats per al 8 d'octubre que ve. Ens veiem aviat amb més contingut. Moltes gràcies a tots, família. Adeu!